La nostra és la candidatura de continuïtat, una llista que incorpore noves sensibilitats i nous punts de vista. Volem una ciutat per a les persones on la convivència aflori pels carrers. El nostre model seguirà generant il·lusió i confiança al teixit empresarial. Aconseguirem un equilibri pressupostari sense gastar més diners dels que ingressem. Ampliarem l'oferta de concerts i d'espectacles. Remodelarem l'estadi comunal perquè els clubs i les associacions disposin del millor servei. La participació als actes populars a Andorra la Vella Santa Coloma esdevindrà un referent a nivell nacional. Ens preocupa l'accés a l'habitatge. Col·laborarem amb el govern en la construcció d'habitatges de lloguer a preu regulat. Entre tots aconseguirem una parròquia molt neta. Continuarem envellint i millorant tots els carrers i barris de la parròquia. Ampliarem les activitats per a la gent gran. I seguirem treballant en projectes intergeneracionals. Hem recuperat l'orgull i la capitalitat. Les millores han tingut lloc en diferents zones perquè volem que tothom gaudeixi d'una millor qualitat de vida. I volem continuar treballant en la transformació de la parròquia. Juntament amb govern, construirem un centre multifuncional que permetrà acollir molts esdeveniments durant tot l'any. Continuarem treballant per fer realitat el telefèric del Pic de Carroi. Renovarem la plaça del Poble per convertir-la en un centre de lleure per a tots els ciutadans. Per continuar avançant, necessitem la vostra implicació i el vostre suport. Us demanem que el 15 de desembre ens torneu a fer confiança.